Els avenços mèdics no deixen indiferent a ningú, i encara menys quan comporten aplicacions fabuloses per la guarició de malalties. És el cas actualment de la medicina regenerativa i més concretament el tema de la congelació de sang de cordó umbilical. Un tema que, arran de saber-se que els prínceps d'Astúries ho han fet amb el cordó de la seva filla en un banc privat dels Estats Units, ha creat un gran debat social i molt interès a les parelles que esperen un fill. Així que, per donar-nos una visió més entenedora de tota la qüestió, tenim avui amb nosaltres el doctor Joan Garcia, director del programa de sang de cordó del Banc de Sang i Teixits. Bon dia, doctor Garcia. Encantada de tenir-nos amb nosaltres. Primer de tot m'agradaria que expliqués als nostres telespectadors per què serveix la sang de cordó umbilical. Bé, la sang de cordó umbilical és un teixit en què s'ha estat treballant durant més de 10 anys. De fet, el primer trasplantament de sang de cordó umbilical es va donar l'any 1989. A partir d'aquí es van crear els bancs de sang de cordó per facilitar l'accés a aquest tipus de producte per fer trasplantaments, i actualment té una aportació, té una aplicació molt semblant a la que tenia i té encara la donació de moll d'os. Vostès se'n recorden de Josep Carreras, se'n recorden de la Fundació Carreras, de la donació de moll d'os de donants pel tema de la leucèmia. Exactament, per pacients que no tenen donant. Llavors, avui en dia hi ha un nombre de pacients amb efectes de malalties greus que no tenen donants. Aquests donants es cerquen a nivell de registres internacionals de moll d'os, i la sang de cordó umbilical es va descobrir fa aquests anys que podia ser una altra font de donació per a aquest tipus de pacients. És a dir, la sang de cordó umbilical és un producte que serveix per fer trasplantament hematopoètic a pacients que no tenen un donant assequible. Aquesta és la primera indicació. I només seria pel tema de la leucèmia o altres malalties? Perquè he sentit parlar que fins i tot pot curar unes 20 malalties, o potser serà en el futur. Sí, de fet la llista de malalties greus tractables amb aquest tipus de trasplantament és de més de 20 malalties. Però les més greus i les que concentren la major part d'aquesta activitat són 5, que és la leucèmia aguda, la leucèmia crònica, els linfomes, les aplàsies medul·lars, els efectes congènits del metabolisme i els nens bombolla. Se'n recorden dels nens que no tenen defenses? Doncs aquests també es trasplanten amb sang de cordó. Aquestes 5 són el 85% de les indicacions, i la resta són malalties molt més infreqüents que anomenar-les seria una mica farragosa en aquest moment. D'acord. I per entrar ja en els termes del debat, que potser és el que provoca a vegades més dubtes i preguntes entre la gent, i tinc entès que hi ha dues posicions base, potser una mica enfrontades, una per la donació de la sang de cordó umbilical i l'altra per la congelació per ús propi, diguéssim, o familiar en un banc privat. Això és així? I des de quan existeixen aquestes dues opcions? Sí, de fet aquestes opcions existeixen especialment a nivell internacional, a nivell dels Estats Units i certs països que tenen sistemes de donació no tan altruistes com l'espanyol, existeixen simultàniament. Pràcticament existeixen des del moment en què es va descobrir que la sang de cordó podia ser trasplantada. A partir d'aquell moment es van inaugurar dues branques. Una branca és la branca altruista, focalitzada en el tractament de pacients que ja tenen malalties, i l'altra branca és una branca focalitzada en la conservació del propi producte per a un hipotètic resultat de futur. Avui en dia no s'ha demostrat que això serveixi per res. Això volia dir, perquè es parla d'això com d'una assegurança de salut privada, que realment t'asseguraria, no sé si només per la pròpia persona a qui se li ha congelat el cordó de sang o per la família, però és així realment? O no està demostrat? O sigui, no està demostrat. O sigui, no hi ha cap evidència científica que demostri que les cèl·lules que estan al sang de cordó puguin ser beneficioses pel propi donant, és a dir, per la persona que ha donat avui dintre de 40 anys. El problema de temps, o sigui, és útil quan s'utilitza de seguida per aquests casos de leucèmia i tot això, però quan es congela no se sap exactament si funcionarà, no? No hi ha evidències, repeteixo, i a més, des del punt de vista logístic, des del punt de vista del coneixement estratègic del que pot ser tota aquesta innovació, diríem, és difícil pensar en un model de donació per un mateix. És difícil pensar perquè significaria que milions i milions de donacions es tinguessin que mà.
possiblement en el futur, suposant que existeix la possibilitat de realitzar tractaments de medicina regenerativa amb la sang del cordó umbilical, segurament a través dels propis bancs de sang de cordó també es podria dur a terme aquest tipus de tractaments. Fet que quan tinguem un nombre suficient d'unitats segurament seria molt fàcil trobar compatibilitats per qualsevol persona. És a dir, el terreny de la sang de cordó per ús propi o autòleg està molt en discussió i està molt en discussió perquè manquen evidències. Sí, a part, no sé, a mi se m'acudeix que es podria fer una cosa, suposo que no hi hauria cap inconvenient que la sang de cordó umbilical es pogués guardar d'una manera més sistemàtica, diguéssim, i així segur que n'hi hauria per més gent. És a dir, es pot plantejar perquè és diferent que quan vas a donar sang és la voluntat d'anar-ho a fer, però que es pogués guardar, aprofitar la sang del cordó dels nanos quan neixen, no és una cosa que es podria fer d'una manera més sistemàtica si hi ha la possibilitat de guarir malalties importants? Sí, de fet, s'està fent de manera sistemàtica. Fa un any es pensava que la sang de cordó i la seva utilització era recerca. Avui en dia tenim dades per pensar que és un tractament que es pot estabilitzar, que és un tractament que s'ha consolidat dintre de l'entorn terapèutic, i per això molts països, i nosaltres, i Catalunya concretament, estem desenvolupant una xarxa de donació que abasta tot el territori català, i a més estem fent col·laboració amb altres comunitats per fer possible la donació a tots els centres. Però d'això a fer que tots els ciutadans, sigui amb el món privat o públic, conservin la seva sang de cordó umbilical, hi ha un pas molt gran. Però tot i així, tot i que vostè veig que no ho veu interessant, com a mínim, però estem davant un boom d'aquesta pràctica? Pot ser que s'extengui? Jo crec que... Perquè, a més, el tema dels prínceps ha donat bastanta publicitat amb això. Sí, ha donat molta publicitat i ha servit per explicar les coses. També ha anat bé, en aquest sentit, perquè pot ser que hi hagi gent que ara s'interessi més pel tema de la donació i no de la congelació. Sí, ha servit per explicar les coses. De fet, nosaltres tenim un augment de donacions, o sigui, la gent reclama donar. És un país que té molta història i molta trajectòria de solidaritat, i a més la gent entén que hi ha pacients que ho necessiten, i encara hi ha pacients que moren perquè no tenen un donàstic compatible. I en aquell moment aquesta és la prioritat. La prioritat és que tinguem prou estoc d'unitats magatzemades pels pacients que ho necessiten. Però tenir un estoc d'unitats magatzemades no significa tenir totes les unitats, perquè el cos humà, ni la placenta, ni el nadó són màquines. Llavors només un percentatge petit de les unitats són acceptables. I això és veritat tant per ús al·logènic com per ús autòleg. Llavors el que intentem és conservar les millors unitats i consolidar bancs que puguin donar resposta immediata als pacients que necessiten i en un futur possibles aplicacions de la medicina regenerativa.